Smile and Learn. 5 coses que hauries de saber sobre l'antiga Grècia. La civilització grega va sorgir cap a l'any 1200 abans de Crist en un lloc privilegiat, entre el mar Mediterrani i el mar Egeu. Es tracta d'un territori format per una península i un conjunt d'illes. Els grecs van ser un poble colonitzador. No es van conformar a romandre al seu territori, sinó que van buscar nous llocs per ampliar la seva civilització. Eren excel·lents navegants i van arribar a molts racons del mar Mediterrani, estenent el comerç i l'artesania. Els grecs anomenaven a les ciutats polis i cadascuna tenia el seu propi govern. Estaven molt ben organitzades i totes tenien l'àgora, la plaça de la ciutat, l'acròpoli, la zona més alta de la polis, el teatre, on representaven comèdies o tragèdies, les muralles que defensaven la ciutat i el Partenó, el temple on veneraven els seus déus. Esparta i Atenes eren alguna de les polis més conegudes i poderoses. De vegades sorgien enfrontaments i les polis es declaraven en guerra per tal d'ampliar el seu poder i territoris. La societat grega es dividia en 2 grups, els ciutadans i els no ciutadans. Els ciutadans eren homes nascuts a les polis i que prenien les decisions més importants. Els no ciutadans eren les dones, els estrangers i els esclaus, que no gaudien de plens drets. Els grecs van establir una forma de govern anomenada democràcia, que permetia als considerats com a ciutadans prendre decisions a partir de votació. Els grecs eren politeistes, és a dir, tenien diversos déus. Et sona Ares el déu de la guerra? I Poseidó el déu del mar? Segur que saps que Zeus era el déu de tots els déus. En aquesta civilització va sorgir la mitologia grega, una col·lecció de relats i històries sobre els déus i els herois que els grecs escrivien per explicar a la gent l'origen del món i transmetre els seus valors. Coneixes la història d'Hèrcules? Era el fill de Zeus i era tot un superheroi, meitat déu, meitat humà. La seva força era d'un altre planeta. Els grecs eren tremendament curiosos i estaven molt preocupats per conèixer tot el que succeïa al seu voltant, des de la natura fins al mateix ésser humà. Així va sorgir la filosofia, que el grec es tradueix com amor a la saviesa. Algun dels filòsofs més coneguts va ser Plató o Aristòtil. També, en aquest període, hi va haver importants matemàtics com Pitàgores o Arquímedes, que van tractar d'aplicar la geometria a les construccions i els números a la vida de les persones. El seu interès per la intel·ligència i el coneixement va fer que la civilització grega s'estengué per tota la Mediterrània. Els Jocs Olímpics tenen el seu origen a Grècia. No és increïble que hagin arribat fins als nostres dies? Antigament es celebraven Olímpia cada 4 anys i competint els millors atletes de diferents ciutats de Grècia en esports com salt, llançament de disc o carrera. En aquesta època, els esportistes competien per guanyar corones d'olivera i no per medalles. Molts dels valors olímpics de l'antiguitat, com la col·laboració, la disciplina i l'esforç, perduren als nostres dies. La civilització grega va acabar a l'any 146 abans de Crist, però avui l'antiga Grècia segueix estant present a la nostra societat en la política, la cultura, la filosofia i fins i tot en l'esport. Aquestes han estat les 5 coses que hauries de saber sobre l'antiga Grècia. T'ha agradat? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.